Bé, bona tarda a tots i a totes. Benvinguts de nou a una nova xerrada de l'EAC Espai de Debat. Avui, amb una de les qüestions cabdals de les que més es parla, a part de les eleccions, evidentment, en els últims temps, que són les vacunes. Avui és 15 de febrer. Estava consultant el calendari i fa justament un any i 3 dies es va suspendre el Mobile World Congress. Suposo que tothom ho té a la memòria. Ha passat ja un any, pràcticament. Un any no, pràcticament no, un any sencer d'aquella notícia, quan encara semblava que tot era qüestió d'una determinada regió o ciutat xinesa, Wuhan, 11 milions d'habitants, ni més ni menys, però una ciutat xinesa. I, en canvi, després, un mes després d'aquesta cancel·lació, el 14 de març, es va proclamar l'estat d'alerta, l'estat d'alarma a Espanya i encara continuem. A hores d'ara, gairebé un any, queda menys d'un mes per aquesta primera notícia que ens va impactar tant i estem a punt de fer ja l'any, sembla mentida. Han passat moltes coses aquest any. Tot s'ha reformulat, possiblement, la malaltia ens ha fet canviar moltíssimes coses i una malaltia desconeguda que ha ultrapassat fronteres, continents i tot el que es podia imaginar a aquestes alçades del segle XXI, tot i que alguns ja havien pronosticat que hi hauria una gran pandèmia al ritme que portàvem a la nostra societat i que ens ha colpit a tots. Hi ha un element que ha estat fonamental des del començament, que ha estat la qüestió de les vacunes. La possibilitat de tenir o no una vacuna quan més ràpida millor, una vacuna que sigués eficaç i una vacuna, que això ha començat a obrir-se pas en els darrers temps, que arribi a tothom. I quan diem tothom, diem tot el món. I tot el món vol dir Àfrica, Sud-amèrica, tot Àsia, en fi, que arribi als 4 racons d'aquest món. Entre altres coses perquè si ens vacunem nosaltres i no es vacunen les persones d'Àfrica, amb el món global i el moviment que n'hi ha, vindran a Europa i tornaran a contagiar o mantindran el nivell de contagi. I encara que només sigui més enllà de l'egoisme personal eurocentrista, perquè tothom, tot el món, pugui tenir una salut adequada i unes eines adequades per mantenir una vida digna. De tot això parlarem. Parlarem avui sobre l'evolució de la pandèmia i les vacunes, si són tan miraculoses com sembla o no, si de veritat s'ha fet un superesforç, com ens diuen, per tenir una vacuna abans de complir-se l'any que tot el món es posés cara avall. En fi, de tot això parlarem. I parlarem amb una persona que en sap molt de tot això, és en Daniel Arbós, que és llicenciat en Biologia, es dedica al periodisme i la comunicació científica, ha escrit diversos llibres i ho llegiré per no equivocar-me, és cap de comunicació de l'IDIVAPS, que és l'Institut d'Investigacions Biomèdiques August Pi i Sunyer. Espero, Daniel, no haver-me equivocat. A partir d'ara tens tota la nostra atenció per explicar aquesta evolució de la pandèmia i com hem pogut arribar tan ràpid, diuen els experts, a tenir vacunes que semblen que són, si més no, força eficaces davant d'aquesta pandèmia. Daniel, com vulguis. Hola a tots, moltes gràcies, José María. Gràcies a tots per convidar-me en aquesta xerrada que no podem fer presencialment, doncs, precisament per culpa del virus del que parlarem. Jo us compartiré un moment, tinc una presentació que us la compartiré perquè la veieu. Espero que l'estigueu veient bé. Bé, aquest és el títol de la xerrada, no? Si les vacunes de la Covid són la fi del malson o no. Jo us parlaré, la xerrada està dividida en tres apartats. Un, l'evolució de la pandèmia. Farem un breu repàs d'aquest any que com bé deies, ara fa un any que es va anul·lar el mobile i no podíem imaginar el que ens esperava. Doncs faré una petita evolució, recordatori, de per què com hem viscut i estem vivint la pandèmia i això ens fa que depenguem tant de les vacunes, aquesta importància de tenir vacunes.
Després una mica us explicaré com són les vacunes que tenim al nostre abast. Veieu que parlo en plural perquè no tenim una vacuna, en tenim diverses i són diferents. I finalment respondrem la pregunta aquesta de si les vacunes són la fi del malson, no? Que és el títol de la xerrada i que és el que volem tots, que s'acabi el malson. Bé, sobre la primera part, aquest primer repàs d'aquest any que vivim, tot va començar a finals del 2019, sembla que fa molt però fa poc més d'un any. Aquí veieu, això és un missatge del doctor Trilla, l'Antoni Trilla, el 31 de desembre del 2019. O sigui, quan tots estàvem a punt de celebrar un cap d'any, que ens pensàvem que seria un cap d'any més, i no, és l'últim que vam poder celebrar amb normalitat, el doctor Trilla informava de 27 casos d'una pneumònia, encara no es parlava de virus, però una pneumònia típica, probablement vírica, o sigui, causada per un virus, doncs a Wuhan, i recordava el doctor Trilla que la SARS va començar així, no?, el 2003. Diu, caldrà seguir l'evolució i esperar el diagnòstic. I tant que havíem de seguir l'evolució. Bé, la qüestió és que la majoria de nosaltres no vam fer gaire cas. Vam oblidar aquesta frase mítica d'un biòleg, el Peter Medawar, que va dir que un virus és una mala notícia embolicada amb una proteïna. I el que ens venia amb aquest virus eren molt males notícies. Però el cert és que, en general, tota la humanitat vam fer poc cas. No ens va passar això, a veure si ara us puc compartir. Vaig intentar fer un canvi i compartir ara un vídeo perquè és exactament... A veure... No sé si ara esteu veient el que jo estic veient. Esteu veient el vídeo? Sí? No hi ha visió del vídeo. És una foto fixa d'una gent, suposo que és... Ara, a veure si ara arrenca. Ara ha arrencat o no el vídeo? No, encara no. Teniu foto fixa, eh? Tenim la foto fixa d'un paisatge nevat. Sí, és que la idea era que això... A veure... Espereu, si no, aquest vídeo es pot... Ara, a veure... Bueno, no sé si ho veieu, si veieu una foto... Es veu com una... Ara sí que es mou. Es veu com una llau, eh? Això és una mica el que ens va passar, no? Aquí veieu una gent que està sopant tranquil·lament o dinant, veuen a la llunyania una llau, comencen a fer fotos, diuen que està tot controlat, que no passa res, es comencen a preocupar. Això és una mica el que ens va passar, no? Primer veiem el virus a Xina, després el veiem a Itàlia, però la veritat és que ens va agafar per sorpresa i va ser una llau com aquest que ha afectat aquestes persones. Aquest vídeo és fals, vull dir que ningú pateixi pels que surten al vídeo, però això és el que ens va passar, no? Que va ser una allau que no esperàvem, que es va traduir en un gran patiment per tots, que tots coneixem. Heu de pensar que el 6 d'abril hi havia a les UCIs catalanes, als llits de crítics, 1.529 persones ingressades per Covid. Només per una malaltia, 1.529 persones. Heu de pensar que a Catalunya, abans de la pandèmia, hi havia 600 llits d'UCI. O sigui, per tots els malalts de crítics, de tota la gent que havia tingut un accident, un infart, que l'havien operat molt greument, doncs només hi havia 600 llits d'UCI. Com pot ser que tinguem 1.529 persones a la UCI si només tenim 600 llits? Bé, doncs perquè els hospitals van fer un gran esforç, van haver d'habilitar tots els espais, tots els quiròfans, a tot arreu van haver de posar de llits d'UCI per poder rebre i poder tractar aquesta allau de malalts. Això es van multiplicar els llits, però no es va multiplicar el personal. Per tant, tota aquesta feina extra va recaure en un gran sacrifici de tot el personal sanitari que va haver de fer un gran esforç i va haver de multiplicar-se per tractar aquesta allau que venia de casos. Ens vam trobar també que, bé, estat d'alarma, perquè la situació era molt greu, i tancats a casa. Jo aquí una mica, jo em dedico a explicar ciència, a comunicar la ciència. I, home, a mi això em va decebre una mica perquè les mesures que vam haver de prendre són les mateixes que fa 100 anys, que amb la grip espanyola. Tancats a casa, mascareta, distància... I, home, tants avanços científics que anunciem, tantes notícies bones, i realment no teníem una altra manera de combatre l'epidèmia, doncs sembla ser que no.
On està la intel·ligència artificial? On estan les solucions tecnològiques? Doncs bé, la recepta per contenir el virus va ser la mateixa que fa 100 anys, que era tancar-nos a casa, i la realitat és que tenim, no sé, 10.000, 15.000, 20.000 persones amb el virus a Catalunya que tenen el virus actiu, però som incapaces de detectar-les, aquestes persones, i aïllar-les. I, per tant, tots hem de fer un gran esforç i prendre les mesures que des de fa quasi un any tenim. Llavors, a tot el món es van haver de prendre mesures. Hi va haver-hi com tres grans polítiques. La primera era no fer res, no? Era la que van aplicar al principi de tot Regne Unit o Estats Units, que era, escolti, això és una cosa que mata només a molt poca gent i és sobretot gent gran, no podem aturar l'economia per això. Això també ho va fer Suècia i van dir, escolti, nosaltres farem recomanacions, però no posem mesures, no podem aturar l'economia, no podem sacrificar tot el país per una malaltia que acaba sent greu en molt poca gent. Bé, Regne Unit i Estats Units es van haver de fer enrere i van haver d'aplicar mesures. Suècia és dels països que menys ho va fer i aquí veieu la comparació. Això és una gràfica de quants morts han tingut per cada milió d'habitants, doncs, Suècia i els països de l'entorn. I veieu que Suècia està aquí dalt de tot, mentre que Dinamarca, Finlàndia, Noruega, Islàndia, que sí que van aplicar mesures com nosaltres, més o menys, doncs la mortalitat va ser molt més baixa. A Suècia va arribar a morir 10 vegades més gent que alguns dels països del seu voltant. Aquesta va ser una estratègia seguida per molt pocs països, que podríem dir la de no fem res, no tanquem, tanquem molt poc. Una altra estratègia va ser la que va fer Xina, per exemple, la que va fer Hong Kong, la que va fer Austràlia o Nova Zelanda, que és l'estratègia Covid-0. Aquesta notícia és d'aquest cap de setmana. Nova Zelanda ha confinat la ciutat més gran per només 3 positius. O sigui, tenim milions de persones tancades per 3 positius. L'estratègia Covid-0 és anem a eliminar el virus, anem a ser molt restrictius. Això es pot parlar jo. Això és l'estructura, és unes mesures molt dràstiques per poder fer vida normal. I, clar, això què implica? Primer, els països que ho han fet són països o una dictadura com Xina o majoritàriament països que són una illa, com en aquest cas Nova Zelanda o Austràlia. Què han fet? Tancar les fronteres, que per entrar al país hagis de fer una quarantena, ser molt estrictes amb els confinaments, aplicar mesures molt dures, tenir molts rastrejadors, però realment són els països, és l'estratègia que ha demostrat que ha reduït més la mortalitat i els efectes en les persones i també que ha perjudicat menys l'economia, perquè en aquests països on com han aconseguit reduir el virus o eliminar-lo han pogut fer vida normal. A Austràlia han fet un campionat de tennis no fa gaires dies i la gent podia omplir els estadis i anar sense mascareta, perquè no tenien casos de virus. I quan n'han trobat un o dos, ho han tancat tot per evitar que el virus s'escampés. I aquesta estratègia realment és la que s'ha vist que ha funcionat millor, perquè si tu aconsegueixes eliminar el virus i que no entri, doncs pots fer vida normal. Aquí, en canvi, es va optar pel que ja vam sentir molt, que era això d'aplanar la corba, que era anem a conviure amb el virus, no el podem eliminar. És veritat que al nostre entorn no som una illa, és molt més difícil tancar fronteres, tampoc potser tenim l'estructura de rastrejadors o l'estructura per fer-ho. Aquí vam anar a conviure amb el virus, però això ens porta a una situació molt perillosa perquè, clar, no podem fer vida normal. A la que obrim una mica, el virus s'escampa. Aquí ja hem après que quan ens tanquem a casa i no ens relacionem i tot es tanca, doncs reduïm els casos perquè no contagiem i al revés, quan obrim els casos es multipliquen. Aquí ara us compartiré un altre gràfic. A veure si puc ara. Anem a compartir. Espereu, que... Ara aquí, això és un gràfic en què veureu unes barres. Això és dels pacients ingressats per Covid a les UCIs per cada 100.000 habitants. O sigui, de cada 100.000 habitants, quanta gent hi havia a les UCIs en un any.
Ara ho veieu estàtic, ara es mouran unes barres. Si veieu que no es mouen, això començarà a avançar els dies i els mesos. Si veieu que no es mouen, aviseu-me. Això són les comunitats autònomes, no es llegeix, tampoc cal que ho veieu amb molt detall, sinó veureu que les barres van cap aquí, com més cap a la dreta van, vol dir que més casos hi havia, més pacients hi havia a les UCIs per 100.000 habitants. Llavors això, comencem a veure si veieu. Veieu que es mou? Algú que m'ho digui? Sí, es mou. Sí, es mou, Daniel, es mou. Bé, doncs ja veieu, al març es disparen els casos, encapçala Madrid, després Catalunya. No cal que seguiu cada barra, la groga és la d'Espanya, és la mitjana d'Espanya. La resta són les comunitats. Ara ho he aturat jo. Simplement, al març es disparen, ens tanquem, ens tanquen tots a casa. Llavors, aquí estem el 16 d'abril, els casos comencen a baixar. Aquí estem en quasi bé la mitjana d'Espanya, quasi bé en 10 persones per cada 100.000 habitants estan en un llit d'UCI. O sigui, són molt crítics, són malalts crítics només per Covid. Veieu que encapçalen Madrid i Catalunya. El confinament, que va ser molt dur per tots, una cosa bona, el confinament va funcionar, el confinament va servir per reduir molt els casos. Ara estem avançant al maig i, com veieu, els casos van anar baixant a tot arreu. La mitjana d'Espanya ja se situa en un cas, al juny ja pràcticament, només Madrid, Balears estaven per sobre d'un cas per cada 100.000 habitants. O sigui, vam aconseguir frenar la corba, vam aconseguir reduir els casos. Què va passar? Vam obrir. Va arribar Sant Joan, hi havia moltes ganes de sortir, hi havia molts sectors econòmics que havien patit molt. Bé, vam obrir, ja sabem què passa. Quan obrim, quan ens relacionem, el virus s'escampa. Nosaltres som els que portem el virus. Per tant, nosaltres, si ens relacionem amb altra gent, l'escampem. Aquí veiem que es comencen a augmentar els casos. Aquí estem a principis de setembre. Tenim a Balears, Aragó, aquí a Madrid torna a pujar, a La Rioja. Però més o menys a tot arreu comencen a pujar. A tot arreu es relaxen les mesures, el virus augmenta. Això sí que no hi ha volta de full. Ja arribem, aquí hi ha algunes comunitats que comencen a arribar a 10 ingressats a les UCIs per 100.000 habitants. Primer és només una, després ja cada cop n'hi ha més que s'hi van acostant. Aquí es tornen a posar mesures per poder arribar al Nadal bé i, per tant, en algunes comunitats tornen a baixar els casos. Aquí és quan ens posen, després de la segona onada, tornen a tancar una mica i, bé, la pressió sanitària baixa. Ara, què passa després de Nadal? Bé, al Nadal es relaxen les mesures, la gent fa trobades familiars, tot això acaba en què augmenten els contagis, augmenten els malalts greus, augmenten els ingressats als hospitals i augmenten els ingressats a les UCIs. El 29 de gener, per exemple, la mitjana d'Espanya era de 9 casos per 100.000 habitants, Catalunya més o menys, La Rioja estava una mica per sobre. Bé, el resum és que no hi ha receptes miraculoses. Si obrim, augmenten els casos, si tanquem, es redueixen, però amb un gran patiment per tots i per l'economia. Aquí veieu un altre gràfic sobre les morts. Això és el març-abril, les morts per Covid. El confinament fa que baixin molt. A l'estiu quasi bé no, es mor molt poca gent de coronavirus. Anem obrint, doncs a l'obrir, aquí a l'estiu obrim, això fa que les setmanes següents els casos augmentin. Tornem a tancar, els casos baixen. Aquí ja estem a principis de gener, doncs després de Nadal els casos tornen a obrir. O sigui, són faves comptades, no hi ha més. Però clar, el que ens passa és això, sabem que el risc zero no existeix. Si nosaltres ens relacionem amb algú, si prenem mesures, la probabilitat de contagi és molt baixa. Si portem la mascareta, si mantenim la distància, si ens rentem les mans, si ventilem, la probabilitat és molt baixa, però no és nul·la. Sempre que sortim de casa i ens relacionem amb algú, és com que comprem una butlleta per contagiar-nos. El que hem de fer és comprar el mínim de butlletes possibles. Per tant, vol dir que hem de sortir amb mascareta, que hem de mantenir la distància, que si ens podem evitar una trobada, l'evitem. Però el cert és que l'única manera de tenir risc zero és no sortir de casa. És aquest gràfic. Però clar, això ens ha portat tot això un gran patiment, més de 80.000 morts a Espanya des de l'inici de la pandèmia.
i ens porta moltes conseqüències més enllà del coronavirus. Aquí teniu les diferents onades que es produeixen. La primera onada, la lila, és la mortalitat i els efectes de la Covid, que sobretot es van veure a la primavera. Però després també hi ha un segon impacte en la resta de malalties que no es van poder tractar. Com us deia, doncs, tots els hospitals van haver de multiplicar els llits d'UCI. Això vol dir que van haver de tancar quiròfans, vol dir que van haver de deixar d'operar altra gent que tenia proves diagnòstiques, gent que tenia una operació de maluc, del que sigui, no la van poder operar, i ara ha tornat a passar. Després també la interrupció o el no poder tractar bé altres malalties cròniques. Hi ha persones que diuen, escolta, és que fa quasi un any que el meu metge no em visita. Bé, doncs tot això també són efectes de la pandèmia. I hi ha una quarta onada que també és molt important, que és en la que estem des de fa temps, que és, home, tot el tema dels problemes mentals que es deriven, dels problemes socials, dels problemes econòmics. O sigui, hi ha molta gent que el patiment és triple, el patiment per la malaltia, per la pandèmia, el patiment per l'estrès mental que suposa, doncs també haver d'estar tantes hores a casa, haver de conviure amb els fills, el tema del teletreball, el tema de perdre la feina, de perdre el negoci, de la incertesa de cap a on anirà, i aquest esgotament que tenim tots a la pandèmia. O sigui, estem en una situació que és molt complicada, perquè si obrim, el que deia, els casos es multipliquen, si tanquem, els casos baixen, però amb unes conseqüències molt dures. Llavors, l'esperança per sortir d'aquest cercle viciós que sembla que no puguem sortir, doncs és la vacuna. Aquí teniu un gràfic d'una mica com han evolucionat els casos de diferents malalties. Això és als Estats Units, els casos que es donaven cada any de diverses malalties abans de tenir la vacuna i després. Per exemple, tenim la diftèria. Doncs quan no hi havia vacuna, la patien unes 21.000 persones l'any als Estats Units. Cada any hi havia unes 21.000 persones amb diftèria. Quan es va implantar la vacunació i es va estendre, els casos van baixar a 0. Vam passar de 21.000 casos l'any a cap cas l'any. Tenim les hepatitis, per exemple, que també han baixat moltíssim, però, per exemple, el xarrampió. El xarrampió que es donaven 530.000 casos l'any als Estats Units, 530.000 casos l'any, quan va haver-hi vacuna van passar a 61. Amunt són les paperes, els mams també van passar de 162.000 casos a menys de 1.000. La poliomielitis. Els que sigueu més grans recordareu que la poliomielitis era un problema de salut pública al nostre país i ho ha deixat de ser. Bé, als Estats Units hi havia més de 16.000 casos cada any de poliomielitis i ara no n'hi ha cap. La rubèola, de 47.000 casos a 4. És molt pocs, és la verola. La verola és la malaltia que ha matat a més gent del món. 300 milions de persones. Bé, als Estats Units, quan no hi havia vacunes, donaven 29.000 casos l'any. És una malaltia extingida. És l'única malaltia humana que hem aconseguit provocada per un patogen que hem aconseguit extingir. Ja no hi ha cap cas. La varicel·la ha baixat moltíssim, de 4 milions de casos a 400.000. S'ha reduït en un 89%. Què tenen en comú aquestes malalties? Tenen en comú dues coses. Una és que tenen vacuna, per això estan aquí, i l'altra que eren un problema de salut pública molt, molt greu, que ho han deixat de fer, que ho han deixat de ser. Les malalties no s'han eliminat, la majoria d'aquestes, només, com us deia, la verola, és l'única que s'ha eliminat i per això ja no ens vacunen de la verola, ja ningú li posen la vacuna de la verola perquè és una malaltia que ja no existeix. Per tant, tenen en comú que són malalties que tenen vacuna i també que eren un problema de salut pública i que ja no ho són. O sigui, ara ja ningú de nosaltres es preocupa per la diftèria, es preocupa per agafar les paperes, la rubèola, per agafar la poliomielitis. Doncs per què? Perquè gràcies a la vacuna han deixat de ser un problema de salut pública. I això és el que es vol amb la vacuna del coronavirus, que passi a engruixir aquesta llista, que passi a ser una altra malaltia que potser no desapareixerà o que trigarà molt a desaparèixer, però que sí que deixi de ser un problema i que ens permeti fer vida normal. La diftèria no ens evita fer vida normal, no ens impedeix anar als bars, anar als restaurants, no ens fa portar mascareta perquè és una malaltia que ha deixat de ser un problema de salut pública. Això és el que volem que passi amb el coronavirus. I per això necessitem vacunes.
Llavors, bé, com són les vacunes que tenim al nostre abast? Quines vacunes tenim i com són? Una cosa bona d'una pandèmia mundial, si en té alguna, és que tots els països es posen a investigar, com bojos. És un problema que afecta tot el món, per tant, tot el món es posa a investigar. Això és una taula de la tardor, més o menys, i veieu que hi ha més de 230 projectes de vacunes. Per tant, no podem parlar de vacunes, sinó que hem de parlar de vacunes. La gran majoria estan en fases inicials. Què vol dir fases inicials? Doncs que es proven en cèl·lules i en animals. D'aquestes, les que han mostrat eficàcia, seguretat, que funcionen, que són unes poques, passen al que es diu a fase 1. A la tardor teníem prop de 200 vacunes que encara estaven en assajos preclínics i només 13 en fase 1. Fase 1 és quan es comença a provar en poques persones, en desenes de voluntaris. Després, quan això demostra que funciona, que és segura, que és eficaç, que no provoca efectes secundaris greus, es fa una fase 2, que és en més persones, en centenars de persones. I després es fa en una fase 3 i finalment s'aprova i són les que es comercialitzen. Ara, actualment, aquí veieu un 0, perquè això és de la tardor, ara actualment al nostre país aquest 0 l'hem de convertir en un 3. Ara tenim 3 vacunes aprovades, que són les que s'estan distribuint i són les que han passat totes aquestes fases i han demostrat ser segures i ser eficaces. I què volen les vacunes? Bé, volen totes més o menys el concepte és el mateix. Aquest és el coronavirus. El coronavirus té aquestes espines, com si diguéssim, aquestes punxes, i el que volen les vacunes és que el nostre sistema de defenses reconegui, estigui entrenat per quan es trobi amb aquest virus l'ataqui i el destrueixi. Una mica totes les vacunes tenen aquest mateix concepte. La idea és que nosaltres injectem alguna cosa que s'assembla una mica al virus, ara ho veurem, sense entrar molt en detalls molt tècnics, doncs la idea és que tenim unes cèl·lules, aquí diu les cèl·lules dendrítiques, que són les que fan com de policia que van patrullant pel carrer. Aquestes cèl·lules detecten el que nosaltres li hem dit que s'assembla o que li hem posat que s'assembla al coronavirus i això ho presenta al sistema immunitari perquè el sistema immunitari generi defenses per destruir aquest virus. La idea és que tinguem el cos entrenat per quan es trobi amb el virus el destrueixi. La manera de fer els tipus de vacunes n'hi ha diverses. No entraré, ja dic, en molts detalls. Sí que hi ha bàsicament 4 grans maneres, a partir del propi virus, d'uns altres virus, de material genètic, de proteïnes. Ja et dic, no vull allargar-me moltíssim, però, per exemple, a partir del propi virus. Aquestes són el concepte que teníem antic de vacunes. Ara la majoria ja no es fan així. Era agafar el virus del propi coronavirus, modificar-lo, atenuar-lo, una mica atontar-lo perquè no sigui tan agressiu i inocular-nos-el. La majoria de projectes que actualment s'estan fent amb aquest tipus de vacunes s'estan fent a Xina. A la resta del món no. És un sistema que té més riscos perquè nosaltres volem inactivar el virus, però i si el virus no s'acaba d'inactivar i ens provoca la malaltia? És una cosa que no volem i com que tenim alternatives, això d'agafar el mateix coronavirus i atenuar-lo, molts projectes no ho fan i no és l'estratègia que fan servir, sinó que fan servir altres, com per exemple a partir d'uns altres virus, d'uns virus diferents, no del coronavirus. Aquest, per exemple, és l'estratègia que fa servir la vacuna d'AstraZeneca, que és una de les vacunes que s'ha aprovat i que s'ha començat a posar al nostre país, i també la vacuna Sputnik, que és una de les vacunes russes que hi ha. La idea que fan aquestes vacunes, sense entrar en detalls molt tècnics, és agafen un virus del refredat, o sigui, un virus que provoca refredats, i en un cas és un virus del refredat del ximpanzé, i el modifiquen una mica perquè s'assembli al coronavirus. És una mica com el disfressessin. Llavors ens posen aquest virus que ens provocaria un refredat, ens l'inoculen, ens el posen, ens l'injecten, i les nostres defenses reconeixen aquesta disfressa, llavors això ens permet reconèixer el coronavirus. Aquesta estratègia funciona molt bé, és més segura que l'anterior, perquè si el virus ens provoca alguna cosa, doncs seria un refredat, perquè és un adenovirus, que és un virus del refredat, en aquest cas.
i sí que permet que el nostre cos reconegui el virus. Aquesta és, per exemple, el que us deia, la vacuna d'AstraZeneca, d'Oxford AstraZeneca o la vacuna Sputnik es basen en aquesta tecnologia. Una altra tecnologia és posar material genètic. Aquestes són les vacunes que tenim de Pfizer i Moderna. Una mica, aquí el que es fa és que la vacuna posa unes instruccions perquè el nostre organisme produeixi una proteïna del virus. I aquesta proteïna, o sigui, nosaltres li posem unes instruccions, que seria això d'aquí, el nostre organisme genera una proteïna del virus i les cèl·lules de defensa reconeixen aquesta proteïna. Aquesta estratègia, que és la que fan servir les vacunes de Moderna i de Pfizer, s'ha vist molt, molt eficaç i també molt, molt segura perquè tu no fas el virus, fas una proteïna. És com si les nostres defenses haguessin d'identificar un tanc, doncs en comptes de posar un tanc que pot ser perillós perquè et pot tirar una bomba, doncs li poses una finestra del tanc, que en principi una finestra no t'ha de fer res. Aquesta seria una tercera estratègia. I una quarta és posar directament les proteïnes. Aquestes, per exemple, les vacunes de l'hepatitis es fan així. Com us he ensenyat abans, el virus té unes punxes, doncs en aquest cas el que fem és hi posem les punxes directament i el mateix. Les cèl·lules de les defenses, en aquest cas les cèl·lules dendrítiques, identifiquen aquestes proteïnes i entrenen, les presenten al sistema immunitari que genera una resposta, genera unes defenses per atacar aquestes proteïnes. Per tant, quan entri el virus que té aquestes proteïnes, l'atacaran. Aquestes són una mica les diverses estratègies que hi ha. No vull entrar molt en detalls, però perquè veieu que és molt divers i totes busquen la màxima seguretat i la màxima eficàcia. Bé, aquí hi ha una altra manera d'explicar-ho per entendre-ho, que està fet un exemple que està fet amb croquetes, que està bastant bé, que diu, les vacunes d'ARN, que són aquestes de material genètic, diu, no són virus vius, no és una manera d'ensenyar les teves defenses a actuar en cas que el virus entri al teu cos. Diu, les vacunes són com quan li demanes a la teva mare la recepta d'unes croquetes, doncs si t'envia l'àudio amb la recepta molt detallada serien aquestes, les de material genètic, que vol dir, elles les instruccions et diuen com es fan i tu després les fas al teu gust. Unes altres vacunes són de virus vius, que és quan la teva mare es planta a casa i et fa les croquetes. Les de virus atenuats, quan la teva mare et dona un tàper amb croquetes. I en aquests dos últims casos, la teva mare és la que escull els ingredients i te'ls fica dintre el cos, diguem-ho així. En canvi, les d'ARN, que això seria material genètic, clar, el bo és que els ingredients són més al teu gust i sense entrar en contacte amb el virus. Això és una aproximació per entendre els diferents tipus de vacunes que hi ha. La realitat és que tot aquest esforç titànic s'ha traduït en un èxit absolut. Ningú, ni els més optimistes, haurien pensat que un any després tindríem no 3 vacunes. 3 vacunes són les que tenim aprovades al nostre país. En tenim moltes més. Aquí aquest gràfic és per veure el gran esforç i el gran èxit de la ciència que ha suposat això. La rodoneta taronja és l'any en què es va relacionar un patogen amb una malaltia. I la rodoneta blava és quan es va llicenciar o produir la primera vacuna. Veureu que en el cas de la febre tifoidea van passar 100 anys, en el de la meningitis menys, en el de la tosferina menys, a la polio algunes més. Veiem que aquí això és el xarampió, van passar 10 anys. I, en canvi, en el de SARS-CoV-2, un any. O sigui, una velocitat sense precedents. Aquí també hi ha una mica de trampa perquè, per exemple, l'èbola es va descriure, com us deia, la boleta taronja és quan es va descriure, doncs es va descriure als 70 i la vacuna no va estar fins al 2019. Però, clar, no van passar tots aquests anys, 40 anys per desenvolupar la vacuna, sinó que la vacuna no es va començar a fer fins al 2015, o sigui, 2014 o 2015, o sigui, realment van passar 5 anys fins a tenir vacuna. El cert és que ha estat un èxit absolut. Tenim unes vacunes que funcionen. Aquí veiem que la gent que no està vacunada, si entra en contacte amb el virus, doncs hi ha una part que són asimptomàtiques, hi ha una part que tenen la malaltia de forma lleu, hi ha una part que la tenen de forma moderada i hi ha una part que la tenen greu i moren. El que fa la vacuna és que evita, sobretot, que la gent mori o que la tingui la malaltia greu. O sigui, gent que tindria la malaltia molt greu, o que moriria, si rep la vacuna la passen o de manera simptomàtica o de manera lleu i ja està. Per tant, gent que moriria o que acabaria a l'hospital, doncs la passa com si res.
Aquí teniu un gràfic amb les diferents vacunes que tenim, no cal mirar-ho tot, però aquí la columna que he marcat amb taronja és la protecció davant de l'hospitalització de la mort. Doncs la gent vacunada amb la vacuna de Moderna té un 100% de protecció d'acabar hospitalitzat o mort. De Pfizer també. d'AstraZeneca també. Aquestes tres són les que hi ha aprovades al nostre país. Johnson & Johnson encara no està aprovada, s'espera que s'aprovi ja, també d'un 100%. Novavax també d'un 100%. L'Sputnik, que és la russa, també d'un 100%. En aquesta columna d'aquí teniu quan protegeixen sobre el conjunt de la malaltia, també sobre la malaltia lleu. I aquí sí que varia una mica. Sí que varia una mica entre vacunes, n'hi ha que no protegeixen tant contra la malaltia lleu. Ara, el que és més important és que davant de l'hospitalització i de la mort protegeixen al 100%, cosa que és un èxit absolut. Com s'ha arribat a aquest èxit? Aquí veieu també un altre gràfic. Això és l'estudi de Pfizer. Quan es fa un estudi d'aquests, s'agafen milers de voluntaris i a la meitat se'ls dona la vacuna i a la meitat se'ls dona el que es diu placebo, o sigui que no hi ha vacuna. Llavors, això són els dies després de rebre la primera dosi. En la línia blava és la gent que va rebre la vacuna. Veureu que, i això és quanta gent va desenvolupar la malaltia. Veureu que en els que va rebre la vacuna quasi ningú va desenvolupar la malaltia. En els que van rebre el placebo, a mesura que anaven passant els dies, s'anaven contagiant i molts anaven desenvolupant la malaltia. Per tant, èxit absolut de la vacuna. A què es deu aquest èxit? A moltes coses. D'una banda, els avanços científics dels últims anys. Coneixem tot el material genètic i tot el genoma del virus. Heu de pensar, ara fa 40 anys que es van aparèixer els primers casos de sida al món. Es va trigar 2 o 3 anys a saber que aquella malaltia estava causada per un virus, pel virus de la sida. 2 o 3 anys en què els metges veien uns malalts que no sabien què els hi provocava aquella malaltia, que la gran majoria morien. Aquí, als 15 dies, a principis de gener, ja sabíem que era un virus, ja l'havíem identificat i ja en teníem tot el material genètic. O sigui, ja teníem tot el llibre d'instruccions que sabíem que per fer cada una de les coses. Això seria el material genètic, doncs sabem que aquest tros és el que fa aquesta proteïna, que és la que fa servir el virus per entrar a les cèl·lules. Per tant, els avanços científics dels darrers anys ens han ajudat molt. Després també que s'ha invertit un munt de diners. Això ha permès accelerar molt la recerca. Això també és una altra cosa. També tenim la sort que el coronavirus aquest és un virus molt fàcil. És un virus que muta molt menys que el de la grip, per exemple, i per tant els experts diuen hem tingut molta sort. Si aquest virus hagués estat d'un altre tipus de virus, doncs no ens hagués estat tan ràpid ni senzill desenvolupar una vacuna. Després també hem accelerat aquests processos. Vol dir que no s'han fet igual de segurs? No, sí que s'han fet igual de segurs. El que vol dir és que, per exemple, les farmacèutiques el que han fet és, mentre anaven fent les proves, ja anaven fabricant la vacuna, ja l'anaven produint. I, per tant, un cop passàvem d'aquí, ja la podíem administrar. O sigui, hem retallat molt els tempos. Ja es comencen a veure els efectes de les vacunes. Per exemple, Israel, que és el país que més gent té vacunada, ha notat una baixada molt dràstica dels casos greus i de les infeccions, dels ingressos hospitalaris i també de les infeccions. Tot i això, queden moltes incògnites. O sigui, no està tot salvat. Aquesta és la gran pregunta. Són les vacunes del fi del malson? Doncs de moment no ho sabem. Així és com vèiem el futur l'any passat. Estava tot molt negre, estava diluviant, la situació era molt, molt greu. Hi ha gent que potser va pensar que ho vam apostar totes les vacunes i va pensar que amb les vacunes passaríem a estar un altre cop així, al cel radiant, i que fins i tot podríem tornar a volar com qui res. I la realitat no és tan senzilla, sinó que en la realitat aquesta hi ha núvols. El que no sabem és si els núvols són petits, i per tant vol dir que podrem fer una vida pràcticament normal aviat, o són núvols més aviat que amenacen tempesta i que ens fan pensar en el pitjor del 2020. No ho sabem. Perquè tenim moltes incògnites. Quines incògnites tenim? Quan dura la immunitat de la vacuna. O sigui, ara s'ha vist, els estudis demostren que les vacunes funcionen, que les persones que reben la vacuna generen defenses. El que no sabem és quan duraran aquestes defenses. Tampoc sabem si protegeixen contra la infecció. O sigui, les vacunes s'ha vist que són molt, molt bones, com us deia, per evitar la malaltia greu i la mort. Però les persones que estan vacunades es poden infectar amb el virus. No desenvoluparan la malaltia, però es poden infectar amb el virus i, per tant, poden infectar altres persones.
Això és una cosa que, per això les persones que reben la vacuna han de seguir anant amb mascareta, perquè ells no tindran la malaltia perquè s'han vacunat i estaran sants, però poden passar-la. Sí que els estudis demostren que la probabilitat de contagiar-la és molt més baixa que si no hi ha vacuna, però no eviten la infecció. Això és una cosa que hem de tenir en compte i per això també és important seguir investigant en noves vacunes de nova generació que sí que evitin la infecció. També cal veure la protecció que faran sobre noves variants. Els virus muten constantment. Els virus no tenen consciència, no tenen intel·ligència. Ells van mutant perquè són com una fotocopiadora que fa moltes còpies però no les fa gaire bé. Llavors, de casualitat, de xamba, alguna còpia d'aquestes pot fer que tingui més capacitat d'infecció. I, per tant, aquest virus, si és més capaç d'infectar, s'expandeix i arriba i afecta més gent. Llavors, ja s'intenta fer les vacunes contra parts del virus que siguin estables, que no canviïn molt, però bé, no sabem si les vacunes aquestes protegiran contra noves variants o si ens haurem de vacunar cada any. Estem mal acostumats que ara ens posen una vacuna quan som petits i potser un recordatori, però després en tota la vida no ens hem de posar més vacunes. Bé, doncs potser en aquest cas ens haurem d'anar vacunant. També hem de veure la gent que no es vacunarà, quanta gent serà. Si és que no es vacunen, hi ha gent que no es vacuna perquè li fa por, que és comprensible, perquè troba que la vacuna s'ha desenvolupat en molt poc temps i diu, bueno, jo m'espero, perquè no veu el risc. Això també ho hem de tenir en compte, perquè en funció d'una cosa o l'altra radicarem abans el virus o menys. Sí que és curiós aquesta gràfica, això és quanta gent estava disposada a vacunar-se. A l'octubre era un 20%, allò de dir, escolti, si demà li permeten vacunar-se, vostè es vacuna, doncs a l'octubre només una de cada 5 persones deia que sí. Al gener ja era un 60%. Això de veure que alguns polítics, alguns militars i alguns capellans i eclesiàstics es vacunaven d'estranquis potser ha sigut la millor propaganda per la vacuna. I com us deia, després també hi ha la gent que creu que el virus no existeix i que és tot un engany i que llavors tampoc es vacunarà. Tot això són alguns dels dubtes que tenim, alguns d'aquests núvols que hi ha al cel i que, per tant, no sabem. Després també hi ha una altra cosa molt important, com bé deia el José María al principi, estem en una pandèmia global i, per tant, la vacuna ha d'arribar a tot el món, i més en un món tan globalitzat. Aquí veieu, aquest és un gràfic de la setmana passada, quantes vacunes s'havien posat per cada 100 persones. Mireu Israel. Israel és el país que més ha vacunat. 70 de cada 100 ciutadans d'Israel estan vacunats. Als Emirats Àrabs Units, quasi la meitat de la població ha rebut almenys una de les dues dosis. Al Regne Unit, un 20%. Als Estats Units, un 14 de cada 100. Aquí veieu que la mitjana d'Espanya està sobre un 5%. Bé, això no és igual. La mitjana del món està un 2%. Aquí veieu Perú un 0,1, Bolívia 0,01, Iran per sota del 0,01. Evidentment, hi ha una gran inequitat i unes grans desigualtats. Metges Sense Fronteres publicava aquest gràfic que realment la vacuna no arriba a tothom per igual. I llavors això és un repte que tenim perquè estem en un món globalitzat. Ara, la realitat és que actualment la capacitat de fer vacunes de les farmacèutiques, la població del món està en 7.500 milions de persones. Actualment tenim capacitat per fer 2.500 milions de dosis l'any. Aquesta era la capacitat que hi havia abans de la pandèmia. Ara potser ha augmentat. Però posem que ara és del doble. Imaginem que les farmacèutiques tenen capacitat per fer 5.000 milions de dosis. Tenint en compte que la gran majoria de vacunes necessiten 2 dosis, si som 7.500 milions, necessitem 15.000 milions de dosis. Si a tot estirant podem fer 5.000 milions d'anys, vol dir que trigarem 3 anys en vacunar tota la població si ho aconseguim, que és un repte molt, molt difícil. Això, ni amb la pòlio, que portem molts anys intentar-ho, ho hem aconseguit. Jo personalment soc bastant optimista. Crec que el virus, jo veig el cel amb algun núvol, però que sortirà el sol. Crec que sí que aconseguirem que el virus passi com les altres malalties que us deia abans, que deixarà de ser un problema de salut pública, que al llarg d'aquest any, a finals d'aquest any, podrem recuperar bastant la normalitat, podran tornar a obrir els comerços, podrem fer vida pràcticament normal, però haurem d'estar molt atents a això, a les noves variants, a que si surt una nova vacuna, potser ens haurem de vacunar cada any o cada 2 anys, haurem d'estar molt atents. Però sí que és cert, el virus no desapareixerà, seguirem tenint malalts als hospitals, seguirà morint gent de coronavirus, però serà molt poca. Passarà a ser una malaltia que
que conviurà amb nosaltres, però deixarà de ser un problema de salut pública. Aquest és el meu vaticini. És molt difícil fer vaticinis, però jo en general veig el got mig ple i sobretot tenint en compte aquesta gran fita científica que ha estat el desenvolupament de les vacunes. I ara, per acabar, recomanar-vos 3 llibres, cap sobre coronavirus explícitament, perquè el coronavirus és una cosa molt nova i el coneixement està canviant i, per tant, qualsevol llibre ja quedaria antiquat. Però teniu, per exemple, les grans epidèmies modernes de Salvador Masip, que parla que aquesta no és la primera ni serà l'última epidèmia, que estàvem molt mal acostumats, però l'ésser humà ha conviscut sempre amb epidèmies. El principal, qui ha matat més éssers humans han estat primer els virus i bacteris i amb molta distància els propis humans. O sigui, el nostre principal enemic han estat virus i bacteris i després hem estat nosaltres mateixos. Un altre llibre molt didàctic, molt fàcil de llegir, 100 capítols molt curts, és 100 coses que cal saber dels virus, de Daniel Closa, que també és un gran divulgador, que té un blog també, que el podeu seguir, que es diu Els 100 peus, que s'explica molt i molt bé. Salvador Masip també s'explica molt i molt bé. I finalment, qui vulgui saber més coses sobre vacunes i a més vulgui opinions controvertides, aquest llibre de Peter Wetze, Verdades, mentiras y controversias sobre vacunes, només dir-vos que comença amb aquesta frase, que el modelo de negocio de las farmacéuticas recae en el crimen organizado, ya que el fraude es práctica habitual en los ensayos clínicos y en el marketing y ha provocado cientos de miles de muertos en los últimos años. Tot i això, ell defensa les vacunes. Sí que l'única que no veu clara és la de la grip, però el problema de les vacunes és qui les fan, potser, però no la vacuna en si. Bé, jo amb això us dono les gràcies per haver-me escoltat. Espero no haver-me fet molt pesat i ara estic a la vostra disposició per qualsevol dubte, pregunta, a tot el que vulgueu comentar. Molt bé, Daniel. Moltes gràcies per l'exposició. T'has ajustat tremendament al termini que havíem parlat. Jo, abans de continuar, indicar a totes les persones que ens estan seguint que hi ha 2 opcions per poder participar en les reflexions, preguntes o comentaris que es vulguin fer, que sí demanaria que si es fan siguin de caràcter breu per tenir més temps perquè tothom participi, que seria o bé per participants l'opció levantar la mano, si voleu participar directament interpel·lant el Daniel, o bé fer-nos arribar a través del xat una pregunta. Salvador, ja t'he vist. Ara, perdona'm que acabo i ja t'he vist, Salvador. I també pel xat ens podeu enviar la pregunta per escrit i jo li traspassaria al Daniel Arbós. Salvador, quan vulguis, tens la paraula. Bé, bona tarda a tothom. A mi m'agradaria que ens expliqués una mica, que no ens ha explicat, els últims fàrmacs que han sortit per lluitar contra aquest virus. Si ens podia explicar una miqueta això, sisplau. Gràcies. No vacunes, sinó fàrmacs. No, fàrmacs. Gràcies. Mira, el cert és que fàrmacs explícitament contra el coronavirus i específics d'això no n'hi ha. No n'hi ha allò que diguin que hagin mostrat molta efectivitat i que hi hagi. El que sí que s'ha vist, aquí és una mica complicat, el virus, una de les grans preguntes que es fan als metges és com és que hi ha gent que el passa de manera lleu o asimptomàtica i gent que acaba morint. I aquí hi ha molts factors que intervenen, l'edat és un, l'obesitat, per exemple, hi ha diversos factors. Però un que s'ha vist és com reacciona el cos, l'organisme, al virus. Llavors, per exemple, s'ha vist que en certes persones provoca com una reacció d'inflamació. Llavors, els fàrmacs que es fan servir, en molts casos, són fàrmacs que serveixen per evitar la inflamació de venes i artèries. És a dir, són fàrmacs que no són específics pel virus, són per pal·liar els efectes que la reacció que té el cos humà contra el virus. En altres persones, el problema que els hi provoca és pulmonar, és que els hi provoca com un col·lapse dels pulmons. Llavors, en aquest cas, es fan servir fàrmacs més específics per tot el tema pulmonar. També alguns altres per baixar, a vegades persones que acaben molt greus, és perquè el seu sistema de defenses fa una sobrereacció. Doncs el que s'intenta és modular aquest sistema de defenses, o sigui que les defenses no ataquin tant. Llavors també el que s'està provant ara, l'únic que tot això
cada estudi, estem vivint una pandèmia en directe. No? Llavors, totes les notícies de nous fàrmacs que funcionen ens les hem d'agafar amb pinces. Perquè hi ha antivirals que són genèrics, que has vist que funcionaven amb altres medicaments, que hi ha estudis contradictoris. Alguns diuen, escolta, sí que funciona, alguns altres, bueno, funciona només amb un subtipus de pacients. Llavors, allò, un fàrmac clar i específic que diguin, és que això és, que diríem, mano de santo, no hi és. Hi ha combinacions de fàrmacs, remdesivir, que seria un antiviral, amb alguns antiinflamatoris, amb corticoides, que potser s'han vist que també funcionen, no? Però serien fàrmacs que ja tenim. Les línies de recerca també van, no només en vacunes, sinó en molts altres. M'agrada molt aquesta pregunta perquè a vegades ens centrem, sembla que amb la vacuna s'acabi tot, i hem vist que amb les vacunes no s'acaba tot i s'ha de seguir investigant molt, per entendre per què unes persones desenvolupen la malaltia tan greu i altres no, i també per trobar tractaments, perquè el virus de moment seguirà convivint amb nosaltres molt de temps i vacunar el 100% de la població serà molt difícil. Per tant, hi haurà gent que tindrà la malaltia de manera greu i, per tant, se li han de trobar tractaments. Llavors, hi ha parts d'antivirals que es fan servir per altres malalties, parts de corticoides, parts d'antiinflamatoris. Sí que és cert que això també ha avançat molt. O sigui, el que s'ha vist és que gent que, per desgràcia, al març i a l'abril va morir, al cap de 4 o 5 mesos, gràcies a l'avanç científic, ja no hagués mort. Potser hagués acabat greu, potser que hagués acabat a la UCI, però gràcies als abordatges dels metges i a tot el que han après. Penseu que la medicina i la ciència és coneixement compartit. O sigui, un descobriment, una cosa que troba un metge a França, ho comparteix amb tota la comunitat científica i tothom se'n beneficia. Llavors, això ha fet que realment la mortalitat hagi baixat significativament, tot i no tenir grans avenços en tractaments concrets. Sí, donem pas a Carmen. Carmen, la pregunta para Daniel Arbós. Sí, quería darle la enhorabuena por su conferencia. Ha sido muy clarificadora y me gusta mucho lo de las croquetas. Explicar las vacunas es difícil, explicar lo de las vacunas es difícil, pero bueno. Y también el aspecto lúdico que le ha dado usted a la conferencia, también a través de imágenes, las nubes, todo eso. He entendido muy bien los tipos de vacunas, ha sido por tanto la conferencia muy clarificadora. Siento muchísimo hablar de política en este caso, pero para mí, aunque dice usted que efectivamente las vacunas no son la solución, pero tengo que hablar de mi comunidad autónoma, Madrid, donde a pesar de estar recibiendo un número de vacunas, pues como todas las comunidades en porcentaje, pues sin embargo lleva un retraso de vacunación enorme. Entonces, esa esperanza que yo particularmente tengo por el hecho de vacunarme, pues la verdad es que esa esperanza se me viene abajo, porque no sé ni cuándo, si pasará todo este año y no me habrán vacunado. Entonces, bueno, aquí en este foro expongo mi queja. Muchísimas gracias y buenas tardes para todos. Mire, yo le puedo dar los datos de hoy. A día de hoy en Madrid hay vacunados, en la Comunidad de Madrid, 2,29 vacunados por cada 100.000 habitantes. La media española es de 2,28. O sea que, bueno, la que está mejor es Castilla y León. A ver, ha habido problemas con las vacunas porque la logística, o sea, aquí hay por un lado el punto de vista científico, pero por otro lado el punto de vista técnico. Yo soy optimista también porque cada vez llegarán más vacunas. Hasta ahora teníamos primero 2 vacunas que tenían una complejidad técnica porque tenían que estar congeladas, que son las de Pfizer y Moderna. Ahora tenemos la de Oxford AstraZeneca que puede estar en una nevera convencional. Y las próximas que se espera que llegarán, como la de Janssen, también no necesitan estos requerimientos técnicos. Esto es muy importante porque ahora un poco las personas tienen que ir a la vacuna, ¿no? Ahora se vacunan en hospitales y residencias porque es donde puedes tener el congelador y poner la vacuna. Cuando tengamos estas que se puedan distribuir a toda la población, que pueden estar en una nevera normal y corriente, se puede poner un punto de vacunación en una plaza, en un centro comercial o donde sea, y que sea la gente la que vaya a la vacuna. Esto permite que pasen miles de personas por un estadio de fútbol, por ejemplo, por una plaza, y esto hará que se pueda vacunar a muchísima gente. Y en este sentido,
creo que en los próximos meses veremos cómo llegan muchísimas las vacunas y aumenta mucho el ritmo de vacunación. Daniel, Muchísimas gracias. Su respuesta ha sido también muy clarificadora. Eso intentamos, hacemos lo que podemos. Gràcies, Carmen. Abans de dir que tenim dues preguntes de Josep Maria Mallafré pel xat i després donem el pas a Amadeu Juan. Hi ha una persona, Montse Juste, que diu que ha estat una conferència molt didàctica, però que li demana, si us plau, si podria repetir els llibres recomanats. Sí, Perquè suposo que no ha arribat a temps de si quan puguis pots posar la diapositiva, així... Mentre anem fent preguntes, jo la torno a posar i no tinc cap problema. A veure, aquí... Aquí està. Sí, la veieu? Mentrestant, et faig les dues preguntes que fa Josep Maria Mallafré. Una és si tots els països poden comprar les vacunes. I la segona, diu, pot fer que s'allarguin 10 anys que puguin vacunar tota la seva població als diferents països. I això, en un món globalitzat, és un problema per tot el món. És una afirmació, però que suposo que comparteixes plenament, Daniel. Sí, a veure, el problema que hi ha és d'oferta i demanda. O sigui, fa un any ho vam veure amb les mascaretes i amb els guants, que no arribaven. Els professionals sanitaris havien d'anar amb bosses de plàstic perquè no tenien guants i no tenien EPIs, els equips de protecció individual, perquè tots els països en volien comprar i la demanda era molt més gran que l'oferta. Amb les vacunes passa el mateix. Tots els països volen vacunes, però la capacitat de producció és limitada i, per tant, esto es el capitalismo, amigos, per tant, qui més paga té abans les vacunes. O sigui, Israel ha vacunat el 70% de la població, doncs no és casualitat, és perquè ha pogut invertir molts més diners i també sembla que ha fet uns pactes amb Pfizer, en aquest cas, que és la companyia que els subministra, de donar dades de les persones per fer com, no? Acaben de fer com un gran estudi de tota la població. Llavors, en aquest sentit, ens trobem les mateixes desigualtats de sempre. Els països que tenen més diners poden comprar més vacunes. Sobre vacunar tota la població és una cosa que trigarà molts anys o dècades. És que no hem aconseguit amb la poliomielitis. Fa dècades que s'intenta i ara encara a Afganistan encara hi ha casos. Vull dir, vacunar tota la població de moment és una entelèquia. Ara, sí que s'aconsegueix que el 70% de la població mundial estigui vacunada, això ja dificulta molt que el virus es transmeti i, per tant, ja podem aconseguir que el virus deixi de ser un problema de salut pública. Hi haurà casos, però seran com casos esporàdics. No serà el que tenim ara ni molt menys. Llavors hem d'anar a intentar produir el màxim de vacunes i que arribin a tot arreu, però és irreal pensar de vacunar el 100% de la població. Però si vacunes el 60-70% ja redueixes molt la transmissió del virus. Sí, Amadeu Juan volia fer-te una pregunta, Daniel. Amadeu, quan vulguis. Hola, Daniel. Hola. Hola, no et veig, però bueno. Perquè veus la presentació, potser. Ara. No, hi ha un tema, jo soc pro-vacuna, estic convençut i també estic, com tu, amb aquest optimisme realista de que la solució passa per aquí. Però la situació dels que no es volen vacunar, i que suposo que tenen el dret a fer-ho, ens pot portar en una situació una mica complicada. Per exemple, jo he sentit, no sé si és veritat o companyies, que hi ha qui demana que es faci un carnet conforme estàs vacunat. Pot passar que determinades empreses a l'hora de seleccionar personal tingui en compte o no si estàs vacunat. I segons aquesta dica i aquesta empresa que estigui tratant amb persones amb dificultats, etc., pugui ser quasi una demanda lògica. Clar, quina és la situació aquesta? Perquè, clar, jo no sé si ha hagut mai en l'època la vacuna obligatòria, suposo que no, però què passa entre la llibertat individual, que significa vacunar-te o no, i l'element solidari necessari per assegurar que s'arribi a aquest nivell de rebany o, com en dieu vosaltres, etc. Doncs tens raó, aquest és un dilema ètic important i molt interessant. La vacunació no és obligatòria, tots els experts diuen que no ho ha de ser perquè ha de ser una cosa de convenciment. Sí que és cert que quan nosaltres ens vacunem, fins i tot amb aquestes vacunes que no protegeixen del tot de la infecció, també protegim a la resta, perquè redueixen molt la capacitat d'infecció. Llavors, no vacunant-se no només ens perjudica a nosaltres, sinó que perjudica la gent del nostre entorn, especialment la gent que per alguna malaltia no es pot vacunar.
un cas molt clar d'això és el xerrampió. El xerrampió és una malaltia molt, molt contagiosa, és molt més contagiosa que el coronavirus. I què passa? Hi ha, per exemple, nens petits que, perquè tenen un càncer o el que sigui, no es poden vacunar. Llavors, si alguns pares no vacunen els seus fills perquè no creuen en les vacunes, com que és una malaltia tan contagiosa, doncs el que s'ha vist i ha passat a Itàlia, que aquests nens han agafat el xerrampió i l'han contagiat a nens que perquè tenien un càncer, una leucèmia, per exemple, no es podien vacunar i el nen amb càncer ha mort perquè no tenia les defenses per combatre el virus. I, per tant, realment l'actitud egoista d'uns pares ha portat a la mort d'un altre nen que no en tenia cap culpa. Llavors, aquí és un dilema ètic molt interessant que jo crec que no caldrà que hi arribem perquè jo entenc que ara molta gent li faci cosa vacunar-se, però ja he vist l'estadística que us he posat. La gent que ha decidit vacunar-se ha augmentat moltíssim. Ara també la gent li fa respecte, és una cosa nova, jo ho puc entendre perfectament, a la que es vegi que funciona. Ja s'està veient al nostre país que, per exemple, els casos i les hospitalitzacions en residències, que és on va començar la vacunació, ha baixat dràsticament. Llavors, quan la gent vegi que realment les vacunes funcionen, la majoria de la gent, jo confio que es vacuni. Llavors, si queda un percentatge que no es vol vacunar, bueno, haurem de veure, no? En principi, ja dic, el virus tampoc desapareixerà, llavors hem de veure quin percentatge és i això com afecta la salut global, perquè, clar, també és molt egoista no vacunar-se per tu i pels altres, però també per la despesa sanitària que, si tens la malaltia, acabes fent, no? Penseu que un llit d'UCI costa milers d'euros a tots, amb els nostres impostos, cada nit, no? Una nit, i per tant, no ho sé. Jo defenso que no ha de ser obligatòria, sinó que s'ha de fer pedagogia i confiant que la gran majoria de la gent es voldrà vacunar. I també, si no és obligatòria per malalties molt més greus, com la diftèria, com la poliomielitis, que realment són malalties molt més greus que el coronavirus, tampoc seria lògic que ho fos per això. Però sí que és veritat que és una contradicció perquè tu, per exemple, no pots decidir anar amb moto sense casc. I dius que amb la meva llibertat individual no vull anar amb casc o no vull anar amb cinturó de seguretat. Això està. No pots anar-hi. La teva llibertat individual no afecta. I, en canvi, i això quan és una cosa que t'afecta només a tu, perquè tu, si no portes casc i t'estampes contra una paret, doncs no perjudiques a tercers. En canvi, no vacunar-te sí que perjudica a tercers. No? O sigui, en aquest sentit, ja hi ha una contradicció avui en dia. Però jo confio que no calgui fer obligatòria la vacunació i que la gran majoria de la gent faci cas als experts, que són els que més en saben. No, però només per ampliar una mica, perdona. Però igual que s'ha aconseguit per no fumar en llocs públics, no és per protegir el senyor fumador, és obvi. Tu prohibeixes fumar en llocs públics per protegir els altres. Per tant, sí que s'han pres mesures coercitives, si vols dir-ho així, per protegir els altres de la teva individualitat. I segon, què passa si una companyia aèria et demana el passaport, et demana garanties, o a la feina? Puc portar-lo al just... No sé si... Però, perdó, potser... No. Jo, per exemple, clar, penso, jo entenc que si algú vol treballar en una residència, home, doncs jo puc entendre perfectament que li demanin que estigui vacunat, clar, perquè pot posar en risc... O sigui, jo puc entendre que en certes feines, clar, aquí hi ha d'entrar el tema del debat ètic i legislatiu, què es pot fer i què no, però pot ser que en determinat... O una companyia privada, com una companyia d'aviació, pot dir, escolta, és que jo vull assegurar-me... A més, també aquí hi ha una cosa molt curiosa, perquè la gent, quan ha de viatjar en un país on són obligatòries certes vacunes i viatja per oci, es vacuna i no posa cap problema, contra la febre groga, contra no sé què. En canvi, contra el coronavirus no es vol vacunar. Doncs potser sí que, igual que això, que tu per anar a certs països t'has de vacunar, potser per certes feines o per agafar un avió t'hauràs de vacunar i si no, la companyia podrà dir, no, escolti, jo com a companyia decideixo que vostè és un perill per la resta de persones que van amb l'avió i, per tant, millor que no el deixo que l'agafi. Per tant, això pot ser que passi. Això haurem de veure els propers mesos què passa. Gràcies. Tenim dues preguntes, Daniel. Una és d'Anna, que diu fa un temps es va dir que les persones propenses a tenir reaccions al·lèrgiques per medicaments, com jo, no se'ls recomana vacunar-se. Amb totes les vacunes passa això? És un risc per a les persones que tenen reaccions al·lèrgiques? Depèn de la vacuna. Al principi es va dir, però certament ara que ja s'han vacunat milers i milers de persones,
s'ha vist que l'efecte que té, que fa la vacuna, són semblants als d'altres vacunes. Sí que hi ha molta gent, per exemple, ja està passant ara, que té febre aquella nit, que li fa mal al braç. Al principi es va comentar el tema aquest de que les persones al·lèrgiques que vigilin, però la veritat, els experts diuen que no s'ha vist que hi hagi un risc. Jo sí que, si de cas, quan li toqués vacunar-se, jo ho consultaria amb el metge. I una cosa que jo crec que pot arribar a passar, sobretot els que no ens toca vacunar-nos allà, que ens hem d'esperar, és que potser arribarà un moment que amb totes les dades de centenars de milers... Clar, i penseu que a tot el món ja s'han vacunat milions de persones. I, per tant, les autoritats i les companyies ja tenen dades de milions de persones vacunades. Llavors pot arribar que es decideixi, doncs, escolti, les persones de certa edat o que tinguin al·lèrgia o que tinguin tal patologia, els hi posem aquesta vacuna que s'ha vist que és molt més segura. O sigui que una mica podrem, no nosaltres, però l'equip mèdic podrà triar quina vacuna ens posa perquè és més eficaç, perquè és més segura, perquè provoca menys efectes secundaris. Això és una cosa que nosaltres ens posem la vacuna que ens toca, però ara tindrem tal allau de vacunes que jo crec que, sobretot la gent que es vacuni d'aquí uns mesos, potser sí que, si no ella, l'equip mèdic triarà quina vacuna es posa. Jo li he de dir que no pateixi i que, si no, que si té dubtes, que consulti amb el seu metge. Tenim una altra pregunta. Abans parlaves, per exemple, parlàvem de les vacunes, del mercat de les vacunes, els col·lapses que poden haver als mercats. Recordaves el cas de les mascaretes al començament de la pandèmia, els problemes que va haver de subministrament. I Òscar Torres, precisament, torna a revifar la qüestió de les mascaretes. Són les preguntes que ens fem tots i que no acabem d'aclarir mai perquè jo crec que no... Per exemple, és molt directe. Diu, sabeu quina és la duració òptima de les mascaretes quirúrgiques i les FFP2? I fa una pregunta, jo t'he de dir que no... Diu, què opineu de les mascaretes elastomèriques? No havia sentit el terme, perdoneu-me, però a veure si ens dones llum, Daniel. Sí, doncs, mascareta, la mascareta FFP2, 8 hores. O sigui, clarament, que hi ha gent que... O sigui, primer, és molt important separar llocs interiors de llocs exteriors. Quan anem pel carrer, quan anem a l'aire lliure, per exemple, podem portar una mascareta de tela, podem portar una mascareta de roba, una cosa, no hi ha cap problema, que ens sigui més còmode. Ara, jo sí que recomanaria a tothom que quan estiguem en llocs interiors, que entrem a una botiga, la gent que treballi en espais compartits, no? Jo ara no porto mascareta perquè estic sol en un espai sol, però si estigués a un lloc de feina amb algú compartit, mascareta sempre i sobretot mascareta o quirúrgica o FFP2. Això sempre. Llavors, les mascaretes FFP2 duren 8 hores. Hi ha gent que les allarga una mica més posant-se'n una a sobre. Per exemple, ara veureu, jo ja ho començo a veure molts periodistes a la televisió d'aquests que estan a fora de TV3, per exemple, que porten una quirúrgica a sota i una de tela a sobre, que això també fa que una quirúrgica, una FFP2 a sota i una de tela a sobre perquè no s'embruti tant. Es pot allargar una mica, però l'ideal seria una jornada de treball, 8 hores. Les mascaretes elastomèriques sí són que encaixen perfectament a la cara, realment no deixen que surti res. Són també recomanables, però amb una FFP2 ja n'hi ha prou. I si no, amb una quirúrgica. Jo sí que evitaria totalment les mascaretes de tela, sobretot casolanes, en llocs interiors. Si entrem a comprar a la feina, al transport públic, sempre quirúrgica o FFP2 i que estigui nova i sobretot que estigui ben ajustada a la cara. I també molt important els ascensors. Els ascensors són llocs que són de difícil ventilació i, per tant, si resulta que tenim un veí que té el virus i no porta bé la mascareta o se la treu a l'ascensor o el que sigui, doncs el virus pot quedar flotant en l'aire i si som els següents a agafar l'ascensor, ens pot contagiar. Això ha passat en un edifici de Bilbao, que porten un mes amb el virus, ja hi ha hagut 5 morts i 30 i pico contagiats i els experts han arribat a la conclusió que era l'ascensor. Per tant, en aquest sentit, això sí que la mascareta és... Si tothom anés amb mascareta tota l'estona, reduiríem molt els contagis. Les quirúrgiques, s'ha d'entendre, Daniel, que 4 hores és el termini... Les quirúrgiques 4 hores, sí. També les podem, es poden allargar una mica més. La qüestió és que no les portem dies i dies i sobretot que no ens quedin penjant. Les hem de portar molt ajustades perquè protegeixin tot el que és l'entorn del nas i la boca. Això que veiem pel carrer
a la barbeta, al colze, etc. Suposo que és fatal per la vida útil de la mascareta. Sí, i a més que hi ha gent que sembla que la mascareta, que la va arrossegant molts dies, portar-la 4 hores les quirúrgiques, 8 hores les FFP2, ben ajustades a la cara i sobretot en espais tancats. A l'aire lliure podem anar això, amb una de tela que ens sigui més còmode. Si no hi ha més preguntes, faig 2 últimes preguntes, aprofitant la meva condició de que tinc el micro obert. La primera és, quin model? Has posat 3 models de fer front a la pandèmia. S'ha d'adaptar a cada casuística de país. Per exemple, deies que Nova Zelanda i Austràlia ho tenen relativament més fàcil perquè són illes. Per tant, és més controlable qui entra i qui surt. Que el confinament total es pot fer sobretot a països que no tenen llibertats públiques, com la Xina o Hong Kong. Però, clar, la pregunta és, directament, salut o economia? Aquesta és la dicotomia que molts ens volen donar. Hi ha aquesta dicotomia realment, Daniel? Per mi no hi és. Per mi, sense salut no hi ha economia. Per mi, l'estratègia clara sí que hauríem hagut de seguir era aquesta de Covid-0. És molt difícil fer-ho aquí, però, per exemple, aquí, a finals de juny, principis de juliol, teníem molt pocs casos. Vam sortir d'un confinament molt dur. Tots vam fer uns sacrificis molt forts que va funcionar. Llavors, si, per exemple, a finals de juny no és tancar fronteres, però és fer quarantena. O sigui, tu per entrar a Austràlia has de fer una quarantena en un hotel. Aquí teníem els hotels buits perquè no podíem tenir turistes. Escolti, tothom que vulgui entrar al país ha de fer una quarantena obligatòria. Això, amb molts rastrejadors i a la que es dona un brot en algun lloc, mesures molt estrictes, potser no haguéssim arribat a aquest Covid-0, però sí que ens hagués permès que el que vam fer l'estiu, que és fer pràcticament vida normal, allargar-ho molt més temps, que és el que fan a Austràlia i a Nova Zelanda, perquè això s'ha vist també que és el millor per l'economia. A mi molta gent em pregunta, però escolti, com pot ser que a Austràlia vagin sense mascareta i estiguin els bars oberts i les botigues obertes? Perquè no tenen el virus. Clar, o a Xina, no? També hi ha hagut molts moments que han fet vida totalment normal. I aquí estem en aquest impàs que a la que obrim una mica augmenten els casos i llavors hem de tancar amb tots els perills que suposa. Llavors, clar, Alemanya ara està anant cap a l'estratègia Covid-0. Alemanya ara està anant anem a derrotar el virus, anem a posar mesures més estrictes. Aquí, per mi, ara ens estem equivocant. Que a la que millorem una mica les dades, ja tornem a obrir. Com que les dades milloren, relaxem. Sí, però és que tenim encara 600 malalts a les UCIs. Tenim molts casos. El que hauríem... Ara, clar, no podem tornar a fer un confinament com el de fa un any, perquè és un esforç que no se li pot demanar, jo crec, a la ciutadania. Però ja que l'havíem fet, al juny, dir, escolti, a partir d'ara per entrar al territori s'ha de fer quarantena i anem a posar milers de rastrejadors i anem a la que hi hagi un brot tancar-ho tot, això ens hagués salvat molt perquè ens hagués salvat econòmicament perquè haguéssim pogut fer vida normal molt més temps, ens hagués salvat mentalment perquè tots estem molt esgotats i hagués evitat també moltes morts. Jo crec que de les 3 estratègies la millor és la de l'estratègia Covid-0 i és una cosa que hem d'aprendre per futures pandèmies perquè no oblidem que estàvem molt mal acostumats, però hi haurà en un futur, no sabem si d'aquí 5, 10, 15, 20 o 100 anys, però hi haurà noves pandèmies. I l'última pregunta. Posaves un gràfic de Metges Sense Fronteres sobre el repartiment de les vacunes i estic seguint el debat que està propiciant Metges Sense Fronteres, que demana, ha iniciat una campanya de recollida de signatures pels diferents presidents dels governs per eliminar les patents. Aquesta serà una via per facilitar que les vacunes arribin, no sé si més ràpid, però sí que arribin a tothom? A veure, és complicat perquè sí que podria ajudar, l'únic problema que hi ha és que les vacunes són alta tecnologia. Nosaltres quan pensem en alta tecnologia potser pensem en un telèfon mòbil, pensem en un cotxe Tesla, en un coet espacial, però una vacuna és alta tecnologia i per tant no tothom la pot fabricar. Llavors sí que podrien servir alliberar les patents per, sobretot, reduir molt els preus. O sigui, això sí que per tant, que molts països poguessin comprar vacunes. Ara, hi haurà països que no tenen la capacitat de produir vacunes i a vegades pensem en el tercer món, però, per exemple, Espanya no és capaç de fabricar, no té prou capacitat per fabricar vacunes per tots els espanyols. I nosaltres som primer món. O sigui, que a vegades pensem que a Burundi no poden fabricar vacunes, doncs nosaltres tampoc. Per tant, si s'alliberessin les vacunes, aquí tampoc podríem fer vacunes per tots els espanyols.
Per tant, el problema és molt més complex. Sí que alliberar les vacunes podria fer abaratir molt el cost i sí que podria fer que, per exemple, jo us he presentat que hi havia 200 projectes en fase preclínica, no? Vol dir que estaven en fase embrionària. Hi ha farmacèutiques que no han fet vacunes perquè no els estan sortint. Per què no? Perquè ho han provat, no? Hem parlat molt dels èxits, però també hi ha hagut molts fracassos. Si fas que no hi hagi patents, realment pots agafar i dir, escolti, vostè, farmacèutica tal, que no està fent cap vacuna perquè no li ha sortit o perquè tot, fabriqui aquesta vacuna. O sigui, realment es podria augmentar molt la capacitat de fabricació. O sigui, jo crec que sí que ajudaria molt. No seria la panacea, però sí que seria una gran ajuda per accelerar les vacunes, no? Que els governs obliguessin a farmacèutiques a fabricar la vacuna d'una altra farmacèutica. I això jo crec que sí que serviria. L'únic que no ho faran perquè també les farmacèutiques és un gran negoci i també el tema de la propietat intel·lectual és molt complicat, no? Perquè llavors, ara jo em poso un advocat del diable, no? Quan hi hagi una altra... Si ara féssim això, i diem, escolti, miri, alliberem les patents, per tant, els senyors de Pfizer que han desenvolupat aquesta vacuna no veuen un duro i demanem a tothom que fabriqui la vacuna de Pfizer. Quan d'aquí 15 anys o 20 anys hi hagi una altra pandèmia i anem corrents a Pfizer i demanem que faci una vacuna, Pfizer ens dirà no perquè jo no sé si em trauré rendiment perquè potser m'expropiareu la patent. Llavors, és molt perillós. Sí que s'ha de fer d'alguna manera que els governs... Per exemple, jo crec que aquí el problema que hi ha hagut és que estem molt collats per les farmacèutiques. Llavors, aquí, una cosa que us he explicat és que per accelerar el procés de vacunació, de fabricació de vacunes, mentre anaven investigant la vacuna, les farmacèutiques les anaven produint, no? Una mica es van arriscar, en aquest sentit, començaven a provar la vacuna. Ara, es van arriscar no perquè els governs es van comprometre a comprar-los encara que no funcionessin. O sigui, si la vacuna de Pfizer no hagués estat un bunyol i no hagués funcionat, doncs n'haguéssim comprat milions de dosis i ens les haguéssim hagut de menjar amb patates. Jo crec que en aquests pactes i en aquests acords els governs haurien hagut d'apretar molt més a les farmacèutiques per fer arribar les vacunes a tot el món i per abaratir el cost. L'únic que, clar, estem una mica que qui produeix... Un problema que hi ha és que nosaltres, si no estem d'acord amb el model econòmic de les grans productores de menjar i les grans companyies d'alimentació, podem anar a pagesos del barri, podem anar a cultius de proximitat. Si no estem d'acord amb el model de Zara i de Mancio Ortega, podem comprar gent que fa roba al nostre barri o a la nostra ciutat. Però amb les vacunes no podem, perquè és una altra tecnologia i llavors no podem anar a alguna persona que faci la vacuna a casa seva perquè no existeix. Llavors estem collats i estem agafats per les farmacèutiques. Aquest és un problema que tenim els individus i que tenen els governs. Daniel, moltíssimes gràcies per la teva exposició. Em quedo amb aquella última diapositiva del cel amb alguns núvols. Veurem el got mig ple, perquè mig buit ja l'hem vist durant massa temps i hauríem d'intentar donar una mica d'optimisme. L'any que ve podrem fer aquesta xerrada presencialment. Amb tota seguretat. Això anava a dir, t'emplacem que l'any vinent vinguis a l'Hospitalet i fem la xerrada presencialment per explicar el que ha passat en l'últim any, des del 15 de febrer de 2021 fins al 2022. Recordeu a tots que aquesta conferència la podreu seguir per YouTube o per la nostra pàgina web, lhespaidedebat.com. I abans d'acomiadar-vos, recordar-vos que el pròxim dimarts, dia 23, tindrem una nova xerrada. No tindrà res a veure amb les vacunes o amb la Covid i tindrà a veure amb un esdeveniment del qual anava a dir celebrarem, però no. Direm que és el 40è aniversari, que és el cop d'estat del 23 de febrer. I per fer-ho tindrem un personatge d'excepció amb nosaltres, l'extinent coronel José Ignacio Domínguez, que va ser militar de la UMD, de la Unió de Militars Demòcrates, i que, curiosament, o per la seva mala sort, forma part de la 19a promoció de l'Exèrcit de l'Aire. I direu, i aquests qui són? Doncs són els que en un xat van dir que el problema s'acabava fusilando a 26 millones de hijos de 3 punts suspensius, millor dit, 4 punts suspensius. Us emplacem el pròxim dia 23 a les 7 de la tarda a seguir aquesta xerrada. Daniel, moltíssimes gràcies per la teva aportació i et prenem la paraula. Gràcies a vosaltres per convidar-me. L'any vinent ens veiem presencialment. Moltes gràcies a tots. Bona tarda.